El que sí que sabem és que aquesta veïna feia pocs mesos que vivia aquí, vivia amb la família, encara que ens consta a l'Ajuntament doncs, que vivia sola, però sembla ser que hi ha un robatori, perquè estava tot remenat, i la persona no presentava cap senyal de violència. Llavors els Mossos sí que ens han comentat que en principi tampoc té per què estar relacionat una cosa amb l'altra. Una mica estem també a l'expectativa de saber exactament què és el que ha passat, més que també per tranquil·litzar els veïns i saber exacte els fets que han ocorregut. Han trobat la casa remenada, amb calaixos fora, tot remenat. Llavors una mica el que comenten és això. El robatori sembla que sí, però saber una mica com està tot relacionat. Els veïns no han sentit res. I això que a l'estiu tot estàs amb les festes obertes i és més fàcil que puguis sentir-ho que no a l'hivern, però ells s'han quedat molt parats perquè la veritat és que fins que no han vingut ambulància i Mossos no han sentit més soroll. És un carrer que a l'altra banda hi ha vinya, per tant a la que passa un cotxe sí que ho senten i quan han vist ambulància sí que han sortit a parlar, a veure què havia passat, però tampoc els ha sorprès perquè no havien sentit res durant la nit, ni crits, ni soroll, ni res. Sí, ara feia un temps que havien anat baixant. Tampoc no és un lloc que hi hagi hagut molts, però per pors que n'hi hagin sempre et posa el neguit al cos, perquè no és agradable saber que hi ha robatoris al teu municipi. Que aquí és un municipi que tenim 7 urbanitzacions, i això també fa que, com que les veïnes estan més aïllades, més separades, sempre hi ha més perill que hi hagin robatoris. Però els veïns també estan molt conscienciats i a la mínima ja truquen al 112, tenen mesures, i és veritat que l'any passat hi va haver algun robatori, però va ser més al nucli que res, i ara la veritat és que havien baixat el nombre de robatoris.